qui governa la democràcia alemanya? Els senyors jueves, suposadament escollit pel poble, els militars, els industrials i els banquers. No cal que digui qui governa la democràcia alemanya. Espanya mai ha intentat marxar d'aquest projecte. Una vegada que tot això en sé, només faltaria que ens venguessin. Estem allà. Però ens costa 1.300 milions d'euros a l'any. Però és que ja he dit abans que 1.300 milions d'euros per nosaltres és molt, però pel projecte és poc. Només paguem el 13% del projecte. Ergo, només ens concedeixen el 13% de la construcció de l'avió. Espanya només construeix una petita part, el 13%. Quina part construeix? La cua i l'ala esquerra de l'avió. Si teniu en compte que Itàlia construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no serà. I, òbviament, la resposta és que no, perquè quan ens van enviar els dos primers exemplars, tots dos es van estavellar a l'endemà. Sí, això es paguen amb drogues, i que hi ha drogues que es paguen amb armes. Sovint això no es pot acreditar, però algú recordarà que ara fa alguns anys hi havia un cas que es va fer públic, que fins i tot va arribar als tribunals, i per això es va detenir a un soldadet nord-americà que es deia Oliver North. En aquest soldadet se'l va acusar que ell havia permès el següent: que els cocaleros colombianos arribessin amb la coca a Estats Units i que el govern americà els havia dit: entreu la coca que vulgueu, caminarem cap a un altre costat, però això sí, quan tingueu les avionetes buides no torneu de buit a casa vostra. Nosaltres, des del Pentàgon, us emplenarem aquestes avionetes d'armes que en el viatge de retorn dels Estats Units cap a Guatemala, cap a Colòmbia, haureu de deixar mig camí a Nicaragua per alimentar allò que en aquell moment es deia la contra-nicaragüenca, que actuava en contra d'aquell govern sandinista. Una operació doblement il·legal. Tràfic de drogues, il·legal, contra tràfic d'armes, il·legal. El que va anar a la presó va ser aquell xicot Oliver North, però fins al cap d'un cert temps no es va saber que ell era un simple titella de l'operació, que hi havia un responsable al darrere d'aquesta operació. Un senyor més important que ell. Es deia Bob Gates, no té res a veure amb Bill Gates de l'informàtica. Es deia Bob Gates. I qui era Bob Gates? Fins fa 8 mesos i durant 3 anys va ser el ministre de Defensa del senyor Barack Obama. Un delinqüent al front del Departament de Defensa. I finalment, pel que fa a Espanya, ho has dit Pep i ho vull dir, m'he llegit molt per sobre les vendes d'armes espanyoles, no us ho diré totes, però almenys les més escandaloses. He posat aquí una llista de 8 o 10 països que reben constantment armes espanyoles. Si Espanya ven armes a Noruega, que vols que tingui, està malament, però no crec que Noruega en faci res de particular. Però que Espanya vengui armes a Marroc, a Aràbia Saudita, a Colòmbia, a Indonèsia, a Israel, a Kuwait, a Botswana, al Pakistan, a Angola, als Emirats Àrabs Units, a Sri Lanka, a Mèxic, a Ghana, a Burkina Faso, a Guinea Equatorial, a Haití i a Mauritània, Déu-n'hi-do. Això és una mica. Mirant els seus títols, un altre món, el meu camí cap a l'utopia, jo us feia una pregunta. Al centre, que teniu aquest control rigorós de despesa militar i de paràmetres que serveixin per calcular precisament no el cost, sinó el per què i les conseqüències de les guerres. Heu fet mai un càlcul del benefici de la pau? És a dir, pensar al revés, no? I el què guanyaríem si estalviant tot això féssim això altre? O sigui, quines xifres podrien sortir de que hi hagués una aposta diferent, un camí diferent? Bé, això que planteixes és allò que va començar a sortir i va ser una proposta frustrada quan es va acabar la Unió Soviètica. Com que oficialment el rival havia deixat d'existir, es va dir no, ara ja no gastarem tant. I els diners que estalviem al no gastar tant els destinarem en aquestes finalitats socials. I fins i tot això es va batejar amb un nom: dividend de la pau. Quan una empresa reparteix els beneficis, reparteix els dividends. Doncs aquest seria el benefici que ens en donaríem, el dividend de la pau. Però no va sortir mai dels llibres. I he dit que l'únic estalvi armamentístic que hi hagué va ser el de la Unió Soviètica, forçat per la seva desaparició. Però després les despeses han seguit augmentant i fins i tot duplicant-se fins ara. Ara, és evident que sí que està calculat quin seria el benefici. I això ja n'he apuntat abans un. Sense despesa militar eliminarien cada any 30 vegades, no una, la fama del món. Podria ser un benefici. Però hi hauria altres beneficis. Per exemple, un que gairebé mai es contempla, però que seria importantíssim pel progrés de la ciència.
deixar de fer investigació militar ens faria progressar enormement la tecnologia. Perquè hi ha un mite que voldria desmentir. Un mite que gairebé tothom creu, que és que la investigació militar deu ser dolenta, però és bona pel progrés de la ciència. Fals. Fals. Absolutament fals. Sí que és veritat que hi ha dades objectives que demostren una mica això que estic dient. El transistor va ser un invent militar i està aplicat avui en dia a la tecnologia civil. El raig làser, igual, va ser un invent militar que s'aplica en medicina. L'aviació alemanya a la Segona Guerra Mundial va progressar i es van aplicar els seus avenços a l'aviació civil. Ningú negarà aquestes relacions. Però la pregunta no és aquesta. La pregunta és inversa. Si els mateixos diners que hem dedicat a la investigació militar i que ens han permès obtenir un raig làser els haguéssim dedicat a la investigació civil, potser tindríem 12 raigs làser o 3 raigs làser. Però una cosa molt senzilla, perquè, segons totes les estadístiques que puc llegir, la meitat de la investigació militar no es donarà mai a conèixer ningú, perquè es considera segur. I de l'altra meitat, que sí que es dona a conèixer, com es dona a conèixer? De la manera que es dona a conèixer les simulacions, a través del que s'anomena el registre de patents. Doncs bé, està demostrat que de les patents d'origen militar, la indústria civil només en reclama, com a molt, un 20%. El qual vol dir que si del total de la investigació militar la meitat no es coneix i de la meitat que sí que es coneix només se n'aprofita un 20%, vol dir que de la total investigació militar només se n'aprofita un 10% i es perd l'altre 90%. Més voldria fer investigació civil i aprofitar el 90% directament. I a més tenim un exemple històric que ho demostra. Quan va acabar la Segona Guerra Mundial, els aliats van condemnar Alemanya i Japó pel fet d'haver anat en l'eix i entre els que no podrien tenir despesa militar i no podrien investigar. Van ser castigats. Com que no podien fer recerca militar, Alemanya i Japó es van dedicar a la investigació civil. I com tots sabem, van ser els dos països d'Europa, millor dit del món, amb una tecnologia i indústria més avançada. Mentre que el que s'havia dedicat gairebé monogràficament a la investigació militar, que es deia la Unió Soviètica, tenia tots els magatzems plens de míssils i totes les botigues buides de productes. De manera que és molt millor anar directament a la investigació. Aquesta seria una segona avantatge. I la tercera, ja hem parlat de la despesa, hem parlat de la investigació, parlem del tercer, la indústria. Està demostrat que els mateixos diners que podem invertir a la indústria militar, si els destinem a la indústria civil, generen més llocs de treball, generen menys necessitats científiques, generen molta més utilitat social. Perquè al cap i a la fi, una arma de produir no produeix res, en el millor dels casos només produeix cadàvers, que no és una cosa massa interessant. Però béns útils per la societat no produeix cap. De manera que els avantatges de les marxes enrere serien pressupostaris, serien d'investigació i serien d'indústria. Aquí tenim dues fotos de dos escenaris molt concrets. Un escenari de guerres, el que comporta, un escenari de pau, amb el que podria comportar, i una situació actual que és fruit de causes que no són pas allunyades de les que provoquen les guerres. Una situació de crisi que ha provocat moviments socials importants, que hi ha hagut un carrer bastant mogut de persones que moltes vegades tenien més necessitat de dir prou i de manifestar el desacord que no pas propostes a fer. Però hi ha aquesta inquietud, hi ha aquesta base. Propostes, per fer-se, cal uns espais de reflexió, d'anàlisi i de manifestació d'aquestes propostes. I cal potser saber les escletxes que hi poden haver perquè aquestes propostes arribin a algun lloc. Que aquesta proposta civil enfront d'unes estructures de poder corrompudes que són obertament criticades, són obertament no volgudes, però que pesen tant que no es poden manugar. Però aquesta on ens porta? Per una banda, com encarrilar aquesta protesta civil? Perquè si hi ha una cosa més que protesta, hi havia proposta civil. I proposta seriosa. En segon lloc, quins canals poden portar aquesta proposta en algun lloc? I quins són els punts sensibles a què podríem anar a orientar aquestes propostes? Molt complicat, tot el que deixes. A veure, primer de tot, si algun avantatge ha tingut tot aquest moviment, diguem-ne 15M, indignats, acampats, etc.,
Per mi la més important és que tota la població a fer una reflexió i a intentar saber el que passa. Sobretot que no ens enganyi. Aquesta és la primera de les coses. Que no ens enganyi, però malauradament ens segueixen enganyant. Vol dir que aquesta primera fase encara està per completar. Que no ens enganyi, què vol dir? Home, la crisi actual la va endegar la caiguda de la banca nord-americana que es diu Lehman Brothers, que amb la seva fallida el dia 15 de setembre de l'any 2007 va desencadenar altres fallides de banques que van obligar els governs a que posessin diners que després no ens donen nosaltres. Aquesta banca va ser pèssimament administrada amb tota mena de negocis a dintre que volia haver discutit. Aquesta banca tenia un director a Espanya. La banca Lehman Brothers tenia un director a Espanya. Es deia Luis de Guindos i acaba de ser nomenat ministre d'Economia per un tal Mariano Rajoy. Aquestes coses les hem d'aprendre, sisplau. Que no ens prenguin el pèl. Que no ens prenguin el pèl. I almenys aquestes campanes serveixen perquè reflexionem sobre aquestes coses. No ens poden prendre el pèl d'aquesta manera. Una altra cosa, no he descuidat dir-ho abans, però aprofito per dir-ho ara. Espanya ven armes, ho he dit. I a més, ha venut durant molts anys unes armes nefastes, que es diuen mines antipersona. Van quedar prohibides, però fet de la llei, fet de la trampa. Es van inventar unes altres mines que no estaven textualment prohibides per la llei, encara que sí per l'esperit, que es deien bombes de dispersió. Unes bombes que caien, semblaven com un botí de raïm, en castellà es diuen bombes de racimo, i deixen petites bombetes de terra que tenen el mateix impacte que una mina antipersona. Però com que la lletra de la llei no ho deia, les van permetre. Hi havia una empresa a Espanya que, malgrat la prohibició inicial de les mines, va fer d'aquestes bombes de racimo un negoci colossal. I tot i que ara també han quedat prohibides, com que se n'havien venut fa poc temps, a la guerra de Líbia moltíssimes persones han mort gràcies a aquestes bombes. Aquestes bombes a Espanya les fabrica una empresa de Saragossa que es diu Instalaza. I un dels seus directius és l'actual ministre de Defensa del govern espanyol. A veure si primer sabem exactament com van les coses perquè no ens prengui el pèl. Primera cosa, sapiguem què passa. Segon, evidentment, un cop sabem què passa, aleshores se genera la protesta. Però jo diria que entremig d'aquesta informació i d'aquesta protesta hi ha, com podríem dir, pedagogia política. Que la gent sàpiga que les coses no poden continuar. Que les coses podrien anar diferents. Que hi ha moltes solucions perquè les coses vagin diferents, però que sembla que no hi ha voluntat política de mirar-les endavant. I aleshores, un cop sabem quina informació tenim i quines propostes, i quina pedagogia política ens han fet, aleshores hi ha el moment de la proposta. I aleshores hi ha la part que a mi em costa contestar, perquè és evident que dic, ja aquesta proposta no ens porta. De moment ens ha portat a poca cosa. De moment ens ha portat, doncs, no a res extraordinari, a rondinar contra la llei Sinde, a rondinar contra els desnonaments, a demanar iniciatives legislatives populars perquè el sistema electoral canviï, a demanar coses d'aquest tipus. Està bé, clar que està bé, però hem d'augmentar altres tipus de propostes més generalitzades. De moment, però, jo no diria gens de pressa. Penso que aquesta pedagogia és lenta, penso que aquestes propostes han d'anar avançant de mica en mica, i a mesura que les tinguem més avançades, sí, anirem millor. El que sí que jo no voldria mai, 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 és que tot aquest moviment de protesta raonada, d'anàlisi com tal, acabés amb una cosa que seria perillosíssima, i que es diu partit polític. No voldria que mai s'acabés amb un partit polític, perquè sempre estic pensant en un exemple, que no sé si és bo o és dolent, però que a mi em rebenta. Hi havia un moviment que amb una certa similitud es podia dir que s'assemblava en el del 15M. Existia a Alemanya i es deia els verds alemanys. Els verds alemanys eren gent molt maca, eren pacifistes, eren feministes, eren antimilitaristes, eren no sé quantes coses més, ecologistes, etc. Molt bé, van guanyar la simpatia de la gent i un dia, malauradament per ells, van decidir convertir-se en un partit polític. Com que tenien molta simpatia, van guanyar molts vots a les eleccions, no van quedar primers, però van quedar ben classificats. Aquest senyor que ja es va entrar abans, que es diu Schröder, i que era el que volia ser el primer ministre d'Alemanya, era del Partit Socialdemòcrata, i va trobar que la col·laboració dels Verds l'ajudaria a formar govern. Va demanar coalició amb els Verds van dir que sí, i es va crear un govern de coalició entre el Partit Socialdemòcrata i els Verds alemanys. Com que cadascú havia d'ocupar el seu càrrec, la Schröder va ser nomenat ministre de Defensa i el líder dels Verds, que es deia Fischer, va ser nomenat ministre d'Afers Estrangers. Als 15 dies de ser nomenat ministre d'Afers Estrangers hi havia una reunió de l'OTAN
Qui va anar? El ministre d'Afers Estrangers d'Alemanya. Què van votar? La intervenció a Iraq. Un senyor que sortia del partit dels verds pacifistes, a la que va rascar una mica de poder, què en va fer? Va anar a l'OTAN i va votar la guerra a l'Iraq. Això no es pot fer. I això és el perill que jo trobo si mai un 15M vol esdevenir partit polític. Més val que faci pressió sobre els altres partits polítics perquè els digui heu de canviar això. Això mateix que ara s'està tractant tant, no és el meu tema, però que els desnonaments es faci i que si mai et desnonen no et quedis amb deute respecte a la caixa, que allò que es diu dació en hipoteca, que se't quedin al pis i que s'acabi el deute, no que encara després d'haver quedat sense pis et quedis amb el deute. Propostes d'aquesta mena penso que s'han d'anar fent. Què desembocarà això a la llarga? No ho sé. El teu plantejament pressuposa la corrupció en les persones simplement per ocupar un càrrec públic. En aquest cas sí. De qualsevol persona, de mi, de tu, de qualsevol persona. I jo trobo que entenc el perill que veus en que s'articuli com a partit polític, però també penso que és una por a assumir responsabilitats, perquè hi ha gent com vostè que té la informació i que pot captar els vots de la gent i per tant articular una proposta amb el sistema que tenim muntat i canviar-lo des de dins, perquè des de fora es poden fer moltes propostes però no són escoltades perquè no es veuen com a representatives, no es veuen com una cosa que representi molta gent. I bé, això és el que volia dir. Sí, el que passa és que pretén que aquestes mateixes modificacions que tu dius, aquests canvis es facin, inclús si tu vols des de dins, però que es facin com a fruit de la nostra pressió, no que els hagin de fer nosaltres. Poso un exemple, un tema que no hi té absolutament res a veure, però que és una experiència que vam tenir justícia i pau. Nosaltres estàvem preocupadíssims perquè sabíem, precisament acabo de parlar de la paraula dels desnonaments, que quan una persona era desnonada, arribava al jutge, volia agafar els mobles, els posava al carrer i allà t'apanyis amb els mobles. I si l'home no es quedava allà de guàrdia, als 10 minuts li quedava un sol moble al carrer. Van dir que això no podia ser, que la Generalitat havia de fer alguna cosa. I la Generalitat què els va dir? Mira, us donarem, em penso que en aquest moment, que no està malament la quantitat, us donarem a Justícia i Pau 50 milions de pessetes i preocupeu-vos del tema. I van dir no. El tema no de vosaltres, no nosaltres. Vàrem seguir insistint i al cap d'uns anys la Generalitat va muntar per Barcelona diferents magatzems en els que avui en dia es guarden els mobles de la gent que queda desnonada. Entenc que és aquesta. La finalitat és la mateixa. O que féssim nosaltres els magatzems o que els fes la Generalitat. Però entenem que els ha de fer la Generalitat. Que hem de pressionar en això? Jo estic segur que hem de pressionar. Però per aconseguir el mateix, però potser d'una via diferent. És que majoritàriament els polítics que els governen, i parlo a nivell general, no parlo dels alcaldes d'un poble, a nivell general, no són altra cosa que uns perfectes titelles de les institucions financeres. El senyor Sarkozy és un titella de la gran banca, la senyora Merkel també, el senyor Cameron ja és la banca personificada putefacta tota ella. El senyor Obama mira una pel·lícula que es diu Inside Job i demostra que és un perfecte titella al servei d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Aquests senyors manen de debò, ens agradi o no ens agradi. Abans el tema comentava, a Grècia i Itàlia es van produir dos cops d'estat donats per la banca Goldman Sachs en què es va destituir en Berlusconi, que no m'agrada gens, però el Monti és pitjor. I, per altra banda, a Grècia es va destituir el Papandreou, que va tenir el desvergonyiment de dir que es podia fer una consulta popular. Però això de democràcia, res de res, no li van deixar fer. I automàticament qui van posar de primer ministre? Un que es diu Papadimos. Qui era en Papadimos? Un empleat de la banca Goldman Sachs. Però és que l'altre dia vaig llegir un article interessantíssim. Quins han sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units. En 5 casos ministres, en 2 casos són secretaris, segons el ministre. Tots 7, sense excepció, eren tots, abans de ser ministres o viceministres, alts empleats d'una banca que es diu Goldman Sachs. En aquest moment, si nosaltres hem de pagar una hipoteca, el tipus d'interès el fixa el Banc Central Europeu. Com es diu el governador del Banc Central Europeu? Mario Draghi. Què feia en Draghi? Treballava al Banc Goldman Sachs. Penso que la cosa està tot bé. Atenció, el Banc Central Europeu, abans de tenir el Draghi, tenia un senyor que va governar-la durant 8 anys, que es diu Jean-Claude Trichet. Què feia en Trichet abans de ser governador del Banc d'Europa, del Banc Europeu? Treballava a un banc francès, que es diu Credit Lyonnais.
Què li va passar al Crèdit Lyonnais? Va ser processat per estafa. I en un cas de completa violació de la separació de poders entre executiu i judicial, el govern francès il·legalment va pressionar la judicatura francesa perquè netegés l'expedient delictiu del senyor Trichet i es pogués posar a dirigir durant 8 anys i a ser la màxima autoritat bancària europea. Per cert, el senyor Trichet ara està en judici el senyor Mario Draghi, que ve de Goldman Sachs. Què fa des de l'abans del senyor Trichet? Dirigeix la fàbrica d'armament més important d'Europa. Perdoneu, estem en mans dels delinqüents. I s'ha de dir, i s'ha de dir públicament. I per tant aquests delinqüents doncs intentaran fer això, sempre que podran. I evidentment, doncs el que feia és un senyor amb una caixa d'estalvis ara perd molta força perquè, primer, que les caixes no hi bucat. Les van enganxar amb el negoci del totxo i els hi costat molt car. I s'han descapitalitzat del tot. I ara què ha passat? Doncs ara ha passat que se les han menjat. I després, destinant diners a lo pitjor. Un exemple, d'un cas bancari que ja ha acabat. Perquè el de Caixa de Catalunya encara està pendent, el de la Cama encara està pendent, el de la UNIM encara està pendent. Però el de la Caja de Castilla-La Manxa ja està resolt. Què va passar a la Caja de Castilla-La Manxa? El govern espanyol la va haver de salvar. Què hi va posar? 3.600 milions d'euros. 3.600 milions d'euros és aproximadament l'equivalent a 2 anys i mig de pujada de pensions. Si no s'hagués ajudat a la Caja de Castilla-La Manxa s'haurien pogut pujar 2 vegades i mitja les pensions l'any passat. Per què la Caja de Castilla-La Manxa va arribar a aquesta situació? Senzillament perquè havia tingut un forat enorme. El govern el va anar a cobrir. I per què havien tingut aquest forat? Per 2 raons. Primera, perquè com explicava un document del diari del País bastant encertat, els directius d'aquesta caixa, en lloc de donar crèdit a la gent, se'ls autoatorgaven ells mateixos i no els tornaven. I en segon lloc, perquè la Caja de Castilla-La Manxa va fer una patinada enorme construint un aeroport de Ciutat Real en el que no aterra cap avió mai. I qui eren els màxims responsables de la Caja de Castilla-La Manxa? El president i el vicepresident. Qui era el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Moltó, fins al dia 20 de novembre passat, senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I qui era el vicepresident? Un senyor que encara no m'he après bé, si es diu Martín Díaz o Díaz Martín. Per tant, se me'n fa, perquè m'he après bé el nom de la seva senyora. Com es diu la seva senyora? Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular i presidenta de l'autonomia de Castilla-La Manxa. Hi ha hagut una barreja total. I ja no parla d'altres casos. Per exemple, del màxim banquer del país i probablement dels evasors d'impostos més importants, un senyor que es diu Emilio Botín. Aquest senyor Botín, no fa gaire temps, el van cridar a declarar per una presumpta estafa fiscal del Banc de Santander. I li van dir, escolti senyor Botín, des de l'Audiència Nacional, vingui a declarar perquè vostè és el responsable màxim d'aquest banc. Pensem que ha estafat 600 i pico de milions d'euros. Això ho tenim arbitrat amb 4 expedients. El primer d'aquests expedients suposa 124 milions d'euros. Vingui vostè a declarar, però porti amb vostè els 124 milions d'euros. Perquè si no hi ha clar la seva declaració, vostè se'n tornarà a casa seva, però els 124 milions es quedaran aquí a títol de dipòsit. Però a més porti-los amb efectiu. El senyor Botín es va donar compte que 124 milions d'euros amb efectiu era difícil de posar-se'ls a la butxaca. I aleshores va agafar una furgoneta blindada del seu propi banc, li va col·locar els 124 milions d'euros a dins i ell i furgoneta se'n van anar al jutjat. Ell va entrar al segon pis a declarar i la furgoneta hem de suposar que es va quedar al garatge. Cosa de la qual un diari de l'endemà ens donava perfecta informació, perquè ens deia ahí hubo un botín dentro y otro fuera del juzgado. Molt bé. La jutgessa li va dir, miri senyor Botín, si vol ja se'n pot tornar a casa seva i ja li ha pres declaració. Però els 124 milions aquí, només faltaria. En Botín se'n va anar, va deixar els 124 milions allà, però la jutgessa no els volia tenir damunt de la taula, perquè això és més aviat perillós. I què va fer? Va dir que aquests diners fossin ingressats a la compte corrent del jutjat, oberta en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidit per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de la meva. Les coses van així. I un últim detall. L'altre dia, fa 2 anys, el diari ens posava la fotografia d'un fet, no sé si important o no, però noticiable. La reina Sofia havia complert 90 havia complert 70 anys. Com que es veu que a la senyora li agrada la música, me li van oferir un concert de celebració. El diari de l'endemà
posava la fotografia del govern en què la reina sortia del concert. Qui es veia en aquesta fotografia? Doncs home, com és de suposar, s'hi veia la reina. Al seu costat s'hi veia el seu marit, el rei, que no és tant de suposar perquè no li agrada la música, però que hi havia anat. Qui més hi havia? Hi havia el seu fill, el príncep. Qui més hi havia? La seva nora, la princesa. Qui més hi havia? Les seves filles, les infantes. Qui més hi havia? Algun marit que els hi queda a les infantes, tota una situació social difícil. I finalment, en aquella fotografia, a part de totes aquestes persones que acabo d'esmentar, només n'hi havia una sola. Totes les altres són les que acabo de dir. L'única persona que tenia el privilegi d'estar al mig de la foto de tots aquests personatges era la senyora d'en Botín i Servat. Amb aquestes circumstàncies faran de nosaltres el que vulguin. Una petita cosa. A França, el diari més llegit es diu Le Figaro. Le Figaro tenia un amo, es va morir. Va deixar el diari als seus fills, que no el van voler, van haver un parell d'operacions de traspassament, i al final ara hi ha un nou amo, Le Figaro. És un senyor que es diu Serge Dassault, escrit Dassault. Si mires per internet, que és fàcil de mirar qui és el senyor Dassault, el primer que trobes és que és el primer fabricant francès d'avions de guerra. El segon que trobes és que el senyor Dassault té damunt seu una condemna ferma de 9 anys de presó a Bèlgica per estafes comeses en aquell país, que no trepitja mai perquè no el detingui. I finalment, el senyor Dassault va ser, ara fa un any, destituït de l'alcaldia del seu poble, proper a París, perquè es va descobrir que havia manipulat el vot per fer-se escollir el cap. Doncs aquesta figura exemplar, 9 anys de presó al damunt, primer fabricant d'avions de combat i manipuladors del seu poble, avui en dia és l'amo i senyor del diari més important de França. Però son pare també té una història. Son pare no tenia el diari perquè el va comprar el fill, però son pare era el padrí, no pas padrí de bateig ni pas padrí de matrimoni, padrí en el sentit Marlon Brandiano de la paraula, padrí. I de qui era padrino? El pare d'aquest senyor, doncs un jove francès en el que li va pagar tots els estudis, no li va pagar la formació de postgrau a l'estranger, no li va pagar les primeres feinetes que el jove va trobar per la França, i després de pagar-li molt li va dir, noi, ara arribarà el moment d'espavilar, guanya la vida i a veure si et tornes els favors prestats. I efectivament aquest xicot li va tornar a aquest senyor Dassault tots els favors prestats, perquè aquest xicot no és un xicot, a hores d'ara és un personatge retirat que es diu Jacques Chirac. Però encara una altra cosa més, aquest senyor Dassault fill i aquest senyor Dassault pare tenien un senyor Dassault avi, però no es deia Dassault. Diu, home, perquè devia ser l'avi matern. No, era el patern. I essent el patern, com es deia? Es deia Bloch. I com és que diem Salot que el seu fill es diu Dassault? Doncs per una cosa molt senzilla. Perquè l'avi Bloch es dedicava, al igual que el fill del net, a les armes de guerra. Però no als avions de combat, perquè a la seva època n'hi havia pocs. Es dedicava als carros de combat, dels quals l'avi Bloch va ser el primer subministre de França a la Primera Guerra Mundial. A aquest senyor li agradava tant i tant la fabricació de carros de combat que un dia va anar al registre civil i es va canviar el cognom. I de Lluís Salot es va passar a dir Dassault, perquè com segurament sabeu vosaltres, en francès, un carro de combat es diu un char d'assaut, igual que en castellà es diu un carro de assaut. De manera que avui en dia a l'amo del diari més important de França es diu senyor Dassault, és a dir, senyor carro de combat. I amb els que hi ha anem molt pitjor. Això, que quedi clar. Ara, per mi això no és una contradicció, perquè el mes de juliol es van fer en diferents diaris de Barcelona una enquesta en aquests acampats, no en aquests acampats, a la gent sobre els acampats. I la majoria de les opinions eren favorables als desitjos, a les finalitats, als objectius d'aquests acampats. 4 mesos més tard es produïen eleccions i guanyaven 3 partits, un es diu Popular, l'altre es diu Socialista i l'altre es diu Convergència, que van just en direcció contrària del que volen els acampats. Això és que ens falta una quantitat enorme de pedagogia política i acabem tenint aquests personatges impresentables en el govern. I per què l'opinió pública s'equivoca? I que pot venir i que ningú s'ofengui pel que diré. Perquè ens imbecilitzen. Ens imbecilitzen constantment. Els dimarts ens fan partit de Copa d'Europa. Els dimecres ens fan partit de Copa d'Europa. Els dijous ens fan partit de la UEFA. Els divendres, mira, no hi ha. Els dissabtes hi ha un partit avançat del diumenge. El diumenge hi ha la Lliga. El dilluns, mira per on, no hi ha res. I el dimarts torna a començar. Com que aleshores quedaven 2 dies lliures
que eren divendres i dilluns sense partit. Aquells que pensen per nosaltres van creure que 2 dies sense partit era perillós, perquè igual ens tancàvem a casa, llegíem un llibre o fèiem coses poc aconsellables. I aleshores van decidir demanar la Lliga de Futbol Professional que avancés un partit que em penso que és de segon els divendres i en retracés un que em penso que és de primer els dilluns. I així teníem els 7 dies de la setmana de futbol per aconseguir la nostra imbecilització total i col·lectiva. I si per casualitat quedés algun forat, que a vegades en queda algun, perquè el nostre equip favorit el poden haver eliminat, o perquè els jugadors, ara sembla que alguns dies fan vaga, aleshores si quedava algun buit, també ho van protegir. I per quedar del tot protegits van posar-nos 2 baluars més importants. Un es diu Telecinco i l'altre Intereconomia. I d'aquesta manera ja quedem atontats definitivament del tot. I per això actuem d'una manera irracional. No sé on anirem a parar, però d'aquesta manera no veiem. Hem de ser optimistes. Per naturalesa hem de ser optimistes. Sempre hem de ser optimistes. I hem de partir de la base que ens pretenen enganyar-se. Acaba de parlar d'aquest exemple del fred. Podria posar l'altre exemple. La grip A. No hi ha tonteria més grossa que la grip A. Això és una grip d'estar per casa. Que algun avi es pot morir de grip. Que d'hivern hi ha algun avi que es mor de grip. Però què vol dir això? Sabeu què vol dir això? Que fa 6 anys es van fabricar uns productes antídots que es deien Tamiflu, que servien per lluitar contra una presumpta grip que no va existir, que es deia la grip aviar, la grip de les gallines. Com que aquesta grip no es va arribar a produir, tots els laboratoris farmacèutics que havien fabricat Tamiflu es van quedar amb molts estocs al magatzem. Però com que aquests estocs caducaven als 6 anys, se'ls volien vendre abans que caduquessin. I ara està escrit. Van fer tota una manipulació a l'Organització Mundial de la Salut perquè declarés pandèmia la grip A i tots els governs del món veiéssim allà la ministra de Sanitat punxant-se aquí, la consellera de Salut punxant-se allà i tots a veure si ens governàvem d'una o d'altra manera. Els laboratoris es van treure de damunt els estocs. Quin laboratori farmacèutic havia descobert el Tamiflu? Un laboratori americà que es diu Glass Science. Qui és l'amo de Glass Science? Un senyor que es diu Donald Rumsfeld, que era el ministre de Defensa del senyor George Bush, un assassí convicte i confés que al mateix temps era el responsable de la guerra d'Iraq i la guerra d'Afganistan. Ens deixem enganyar constantment. Constantment, i l'any passat per aquesta època tothom així, igual que avui tothom oblidat, jo hi una mica, i llavors a veure això no pot ser. Hem de tenir esperança, les coses poden canviar. I de vegades poden canviar amb molt petites accions. No voldria pas dir que no sóc esperançat, ho sóc molt. Explicaré un exemple, una tonteria, però a mi em va donar allò que es diu alegria al cuerpo. Quina tonteria era aquesta? Aquest estiu, el senyor George Bush volia visitar per vacances Suïssa. 5 xicots joves suïssos, membres d'una ONG que tots coneixem i que es diu Amnistia Internacional, van saber de la possible visita d'en Bush, se'n van anar a un jutjat suís i van dir, senyor jutge, si en Bush arriba a Suïssa, li demanem que el detingui a l'aeroport. Aquest senyor és un criminal de guerra. El jutge va dir, esperi com un mínim. I al cap d'uns dies va dir, mira, és un criminal de guerra i el detindré contra pitxi Suïssa. I en Bush no va anar a Suïssa de vacances. Són petites tonteries, però moltes coses d'aquesta mena ens poden donar esperança. I n'hi ha, I la dimensió política més important, també, i n'explicaré una, ja que encara hem anat sortint ara del tema, però el tema original del pacifisme, explicaré un triomf d'aquests en el món pacifista. Tots recordem que durant la guerra freda entre Estats Units i Rússia, Rússia col·locava míssils que amenaçaven els Estats Units i els Estats Units col·locava míssils que amenaçaven Rússia. Però tenien una pega, que queien a l'aigua, perquè entremig hi havia l'Atlàntic i els russos arribaven als Estats Units i els Estats Units arribaven a Rússia. Aleshores els Estats Units van dir, doncs això ho reparem. Com que nosaltres tenim països aliats a Europa, els dinarem als aliats que ens deixin territori, plantarem míssils i des d'Europa sí que arribaran a Rússia. 5 països europeus, Alemanya, Anglaterra, Itàlia, Bèlgica i Holanda, es van comprometre a deixar territori als Estats Units per plantar-hi els míssils. Però un d'aquests països té encara un fort moviment pacifista, és Holanda. I quan els holandesos van saber que allà s'instal·larien míssils per amenaçar la URSS, van anar al govern i van dir, escolti, no volem això, de cap manera, aquests míssils no volem que s'instal·lin a Holanda. El govern va dir, escolti, ho sentim molt, però ho fet tard. I han firmat un conveni amb els Estats Units pel qual podran instal·lar aquests terrenys aquí. Però aquests pacifistes holandesos es van informar i van llegir un article a la Constitució que era molt interessant, un article que deia que quan el govern holandès prenia decisions de caràcter internacional, no si eren de caràcter intern,
però sí si eren de caràcter internacional, no era suficient que aquest acord fos del Consell de Ministres. Calia que el Parlament holandès li donés el vistiplau. Li van dir al govern, escolti, vostès han aprovat això dels territoris, però el Parlament no ho ha vist, ho ha fet el govern. Haurien de fer-ho aprovar pel Parlament. El govern es va donar compte de la patinada i va dir, sí, tenen raó, ho ha d'aprovar el Parlament. Però no es preocupin, perquè el meu partit del govern té majoria de diputats en el Parlament, els diem a tots que votin que sí, voten que sí, es fa una sessió de tràmit i s'acaba l'història. I van convocar una sessió en el Parlament holandès perquè votessin si s'instal·laven o no missa els americans. I aleshores va començar la bona cosa. Si a Holanda hi ha, per dir una cosa, 300 diputats i diputades, 900 diputats es van organitzar, 900 pacifistes es van organitzar a raó de 3 pacifistes per diputat. I quan a les setmanes prèvies a la votació el diputat arribava de bon matí al Parlament, es trobava un pacifista a la porta i li deia, escolti, què ha de fer vostè d'aquí 3 setmanes? Oh, haig de votar allò dels mils, i què votarà? Oh, el que li digui el partit. No, el que li digui el partit de cap manera. Vostè ha de votar el que li digui la consciència. No veu que s'instal·laran uns míssils a Holanda que amenacen a Rússia. No veu que Rússia instal·larà uns altres que amenacen a Holanda. No veu que aquesta seva pot quedar com aquesta casa de Hiroshima. No veu que el seu nen pot quedar com aquest nen de Nagasaki. Que no vol vostè això? Doncs vol dir que no. Molt bé. S'anava el pacifista del tot del matí i quan el diputat arribava a casa a la nina es trobava a la porta del pacifista del tot del migdia que me'l seguia instruint degudament. I per si no hi hagués prou, encara hi havia un tercer pacifista del torn de nit de reserva pel que pogués passar. Durant les 3 setmanes prèvies a la votació van fer aquesta campanya. Resultat, el Parlament holandès, composat per majoria de membres del partit del govern, va desautoritzar, va fer allò que es diu desobediència de vot, i no van votar la instal·lació de míssils a Holanda. Cosetes es poden fer, hem de ser optimistes. Ho hauríem d'esmentar. La de la banca ètica és una proposta molt i molt interessant, encara com una pega. Té un nom que no té ningú, perquè banca i ètica són 2 paraules que no casen de cap manera. Una vegada em va telefoninar un periodista i em va dir, escolti, vostè hi creu en la banca ètica? Dic, sí, penso que és una proposta interessant. Diu, però has donat compte que és un oxímoron? Dic, miri, perdoni, però jo la paraula oxímoron no l'he sentit a la vida. Quan vostè no em digui que vol dir oxímoron, no farem res. I em va dir això, em diu oxímoron, és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de 2 paraules en què la primera desmenteix la segona i la segona desmenteix la primera, perquè és evident que si tu dius la paraula banca automàticament desmenteixes la paraula ètica i si dius la paraula ètica automàticament desmenteixes la paraula banca. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron i tant em va agradar que em vaig proposar fer-me una petita col·lecció privada d'oxímorons. Vaig agafar una llibreta i vaig posar oxímorons. Primera, banca ètica. I vaig pensar, bueno, per una col·lecció necessites més d'una peça, a veure què vindrà. I vaig tenir sort, perquè quan sortia al carrer, en aquell moment passava una furgoneta i posava carpinteria metàl·lica. I dic, escolta, què serà? O carpinteria o metàl·lica? Doncs jo 2 peces a la col·lecció, banca ètica i carpinteria metàl·lica. Estàvem aquells dies en plena guerra d'Iraq, escolto la ràdio, i per la ràdio diuen, referint-se evidentment a una població iraquí, en esta población ha caído fuego amigo. Dic, home, o serà fuego o serà amigo. Les 2 coses alhora ho trobo. Total, que tenia banca ètica, carpinteria metàl·lica i fuego amigo. Llavors em trobo una nit que em diu que faci, mira, col·lecció d'oxímorons. Home, diu, deus haver posat el més famós de tots. Dic, és que no sé quin és. Home, diu, intel·ligència militar, ho vaig posar, no em va semblar. I encara no fa gaire temps, també em van dir que ara a Barcelona s'estava constituint una nova ONG. I vaig dir, mira, ja va bé, com més n'hi hagi, més disfrutarem. Com es diu aquesta nova ONG? I em van respondre, Aduaners sense fronteres. Ben adequat per aquestes. Ara m'es conèixer la bona. Ara ja entrant en matèria, el que és evident és que és útil per contrarrestar aquest sistema financer ferotge començar a treballar en banca ètica. I aquí a Barcelona són relativament afortunats, perquè que jo sàpiga en aquest moment almenys 5 banques ètiques, algunes amb més oferta de productes, altres amb menys oferta de productes, estan funcionant. Una tu l'has esmentat, es diu Triodos, l'altra es diu Fiare, l'altra es diu Ecocrèdit, l'altra es diu COP57, l'altra es diu Acció Solidària contra l'Atur. Són diverses institucions que es regeixen amb 3 principis. Primer, no inverteixen mai a borsa, amb la qual eviten tota l'especulació, tots els alts i baixos, etc. Segon, els seus criteris d'inversió tenen una nota negativa. Què vol dir nota negativa?
mai invertirem en armes, mai invertirem en drogues, mai invertirem en l'explotació infantil, mai invertirem en coses d'aquest tipus. I finalment tenen allò que en diuen condicions positives. Tot el diner que la gent es deixi anirà destinat exclusivament a 3 finalitats: generació d'ocupació, educació i cultura i protecció del medi ambient. I aleshores sabem que els nostres diners acaben tenint una bona finalitat, perquè de vegades, i fins i tot sense saber-ho amb la nostra ignorància, acabem caient en contradiccions. Resulta que això surt al Passeig de Gràcia el dia 15 de febrer, dient que no vull la guerra de l'Iraq, a fi de mes cobro la meva nòmina, la col·loco al Banc de Bilbao, que ho destina a fabricar res. Això és una contradicció. Una altra petita nota: no únicament és qüestió del banc, és qüestió d'un altre tema en el que ens porten molt enganyats, i hauria d'anar molt en compte, i que es diu fons de pensions. Nosaltres deixem els diners en el fons de pensions i durant 30 anys els deixem en pau, aquests diners. I quines perversitats han fet? No en tenim ni idea. Quan ara, fa 2 anys, i hauria sigut un dia propici per recordar-ho, es va produir aquella gran nevada a Barcelona, que tothom pensava que seria el mateix i no ho ha sigut, doncs Barcelona va quedar col·lapsada. Però si ho recorden, qui més va patir les conseqüències va ser Girona. A les comarques gironines, 95.000 persones es van quedar sense llum durant 3 setmanes. No cal que digui aquests 95.000 gironins durant aquelles 3 setmanes com maleïen Endesa de matí, tarda i nit perquè no els donava l'electricitat corresponent. Hi havia restauradors, hi havia hotelers, etc. Vaig veure informació dels 95.000 gironins que maleïen Endesa, 6.000 eren accionistes d'Endesa a través del seu fons de pensions. És a dir, que podem arribar a la màxima perversitat financera. Està en guerra amb l'Índia, la RADA, però està en guerra amb l'Índia. Sri Lanka té una guerra civil des de fa temps mundial. Guinea Equatorial té una dictadura militar impresentable per part d'un senyor que es diu Obiang. Clar, si tu dius guerra en el sentit de guerra, no. Però és que en aquests països, amb aquest comportament, no s'hi pot vendre armes de cap manera. És més, no ho dic jo. Això, una llista com aquesta, la va fer la Unió Europea, que va dir que d'armes, amb 8 condicions no se'n podien vendre. Si el país del que es venien armes estava en guerra, si el país era una dictadura, si el país oprimia minories, si el país, doncs jo que sé, no respectava els drets humans, si el país no sé quines coses. 8 condicions. Malauradament es va fer un estudi, en aquell temps la Unió Europea eren 27, eren 15, i els 15 països de la Unió Europea va quedar demostrat que en el 72% de les exportacions violaven la llei enviant-les a països que tenien aquestes. Guerra, per ser estricte, no. En Luis de Guindos no li conec la vida, no el convido. Però jo penso que honradament un senyor que ha estat el director per Espanya d'una banca que ha fet la fallida més gran de la història, per un principi d'ètica elemental no pot ser administratiu. Igual un altre senyor, igual o pitjor que Luis de Guindos, es diu Rodrigo Rato, el desvergonyiment més absolut. Un senyor, ministre d'Economia a Espanya, director del Fons Monetari Internacional, amb informació privilegiada que ve de tots els càrrecs que ha tingut, i ara, sense cap escrúpol, es posa a dirigir, malament per cert, Caja Madrid, que ara es diu Marc. Això no es pot fer. Legalment potser sí, potser no hi ha d'haver cap prohibició que digui que el senyor Rato no pot ser ministre, no pot ser director. Però una cosa que està damunt de la llei, que és l'ètica. I el senyor Rato no té ètica, i el senyor de Guindos no té ètica, i el senyor Pedro Morenés no té ètica, i el senyor de Wert tampoc té ètica. I això s'ha de respectar, perquè si no respectem l'ètica no fem res. Jo penso que d'aquesta crisi de la que hem parlat, el canvi més important no és un canvi econòmic, és un canvi de valors. Mentre no veiem que els valors han de ser diferents, no farem res. Però això sí, quan tingueu les avionetes buides, no torneu de buit a casa vostra. Nosaltres, des del Pentàgon, us emplegarem aquestes avionetes d'armes, que en el viatge de retorn dels Estats Units cap a Guatemala, cap a Colòmbia, haureu de deixar mig camí a Nicaragua per alimentar allò que en aquell moment es deia la contra-nicaragüenca, que actuava en contra d'aquell govern sandinista. Una operació doblement il·legal. Tràfic de drogues, il·legal, tràfic d'armes, il·legal. El que va anar a la presó va ser aquell xicot Oliver North, però fins al cap d'un cert temps no es va saber que ell era un simple titella de l'operació, que hi havia un responsable al darrere d'aquesta operació. Un senyor més important que ell. Es deia Bob Gates, no té res a veure amb Bill Gates de l'informàtica. Es deia Bob Gates. I qui era Bob Gates? Fins fa 8 mesos i durant 3 anys va ser el ministre de Defensa del senyor Barack Obama. Un delinqüent al front del Departament de Defensa.
I finalment, pel que fa a Espanya, ho has dit, Pep, i ho vull dir, m'he llegit molt per sobre, les vendes d'armes espanyoles, no us ho diré totes, però almenys les més escandaloses. He posat aquí una llista de 8 o 10 països que reben constantment armes espanyoles. Si Espanya ven armes a Noruega, que vols que tingui, està malament, però no crec que Noruega em faci res de particular. Però que Espanya vengui armes a Marroc, a Aràbia Saudita, a Colòmbia, a Indonèsia, a Israel, a Kuwait, a Botswana, al Pakistan, a Angola, als Emirats Àrabs Units, a Sri Lanka, a Mèxic, a Ghana, a Burkina Faso, a Guinea Equatorial, a Haití i a Mauritània, Déu-n'hi-do. Això és una mica. De la meitat que sí que es coneix, només se n'aprofita un 20%. Vol dir que de la total investigació militar només se n'aprofita un 10%. I es perd l'altre 90%. Més voldria fer investigació civil i aprofitar el 90% directament. I a més tenim un exemple històric que ho demostra. Quan va acabar la Segona Guerra Mundial, els aliats van condemnar Alemanya i Japó pel fet d'haver anat en l'eix, dient que sí que no podrien tenir despesa militar i no podrien investigar. Van ser castigats. Com que no podien fer recerca militar, Alemanya i Japó es van dedicar a la investigació civil. I com tots sabem, van ser els dos països d'Europa, millor dit del món, amb una tecnologia i indústria més avançada. Mentre que el que s'havia dedicat gairebé monogràficament a la investigació militar, que es deia la Unió Soviètica, tenia tots els magatzems ple de míssils i totes les botigues buides de productes. De manera que és molt millor anar directament a la investigació. Aquesta seria una segona avantatge. I la tercera, ja hem parlat de la despesa, hem parlat de la investigació, parlem del tercer, la indústria. Està demostrat que els mateixos diners que podem invertir a la indústria militar, si els destinem a la indústria civil, generen més llocs de treball, generen menys necessitats científiques, generen molta més utilitat social. Perquè al cap i a la fi, una arma de produir no produeix res. En el millor dels casos només produeix cadàvers, però és una cosa massa interessant. Però béns útils per la societat no produeix cap. De manera que els avantatges de les marxes enrere serien pressupostaris, serien d'investigació i serien d'indústria. Aquí tenim dues fotos de dos escenaris molt concrets. Mirant els seus títols, un altre món, el meu camí cap a l'utopia, jo em feia una pregunta. Al centre, que teniu aquest control rigorós de despesa militar i de paràmetres que serveixin per calcular precisament no el cost, sinó el per què i les conseqüències de les guerres. Heu fet mai un càlcul del benefici de la pau? És a dir, pensar al revés, no? Què guanyaríem si estalviant tot això féssim això altre? O sigui, quines xifres podrien sortir de que hi hagués una aposta diferent, un camí diferent? Bé, això que planteges és allò que va començar a sortir i va ser una proposta frustrada quan es va acabar la Unió Soviètica. Com que oficialment el rival havia deixat d'existir, es va dir, no, ara ja no gastarem tant. I els diners que estalviem al no gastar tant, els destinarem en aquestes finalitats socials. I fins i tot això es va batejar amb un nom, dividend de la pau. Quan una empresa reparteix els beneficis, reparteix els dividends. Doncs aquest seria el benefici que ens endoríem, el dividend de la pau. Però no va sortir mai dels llibres. I hem dit que l'únic estalvi armamentístic que hi hagué va ser el de la Unió Soviètica, forçat per la seva desaparició. Però després les despeses han seguit augmentant i fins i tot duplicant-se fins ara. Ara, és evident que sí que està calculat quin seria el benefici. I això ja n'he apuntat abans un. Qui governa la democràcia alemanya? Els senyors Schröder, suposadament escollit pel poble, o els militars, els industrials i els banquers. No cal que digui qui governa la democràcia alemanya. Espanya mai ha intentat marxar d'aquest projecte. Una vegada que tot això sé, només faltaria que ens arribéssim. Estem allà. Però ens costa 1.300 milions d'euros a l'any. Però és que ja he dit abans que 1.300 milions d'euros per nosaltres és molt, però pel projecte és poc. Només paguem el 13% del projecte. Ergo, només ens concedeixen el 13% de la construcció de l'avió. Espanya només construeix una petita part, el 13%. Quina part construeix? La cua i l'ala esquerra de l'avió. Si teniu en compte que Itàlia construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no serà.
I òbviament la resposta és que no, perquè quan es van enviar els 2 primers exemplars, tots 2 es van estavellar a la cara. Sí, això que es paguen amb drogues i que hi ha drogues que es paguen amb armes. Sovint això no es pot acreditar, però algú recordarà que ara fa alguns anys hi havia un cas que es va fer públic, que fins i tot va arribar als tribunals, i per això es va detenir a un soldadet nord-americà que es deia Oliver North. En aquest soldadet se'l va acusar que ell havia permès el següent: que els cocaleros colombianos arribessin amb la coca a Estats Units i que el govern americà els havia dit: entreu la coca que vulgueu, caminarem cap a l'altre costat. Sense despesa militar eliminarien cada any 30 vegades, no una, la fama del món. Podria ser un benefici. Però hi hauria altres beneficis. Per exemple, un que gairebé mai es contempla, però que seria importantíssim pel progrés de la ciència. Deixar de fer investigació militar ens faria progressar enormement la tecnologia. Perquè hi ha un mite que voldria desmentir. Un mite que gairebé tothom creu, que és que la investigació militar deu ser dolenta, però és bona pel progrés de la ciència. Fals. Fals. Absolutament fals. Sí que és veritat que hi ha dades objectives que demostren una mica això que estic dient. El transistor va ser un invent militar i està aplicat avui en dia a la tecnologia civil. El raig làser, igual, va ser un invent militar que s'aplica en medicina. L'aviació alemanya de la Segona Guerra Mundial va progressar i es van aplicar els seus avenços a l'aviació civil. Ningú negarà aquestes relacions. Però la pregunta no és aquesta. La pregunta és inversa. Si els mateixos diners que hem dedicat a la investigació militar i que ens han permès obtenir un raig làser els haguéssim dedicat a la investigació civil, potser tindríem 12 raig làser o 3 raig làser. Però una cosa molt senzilla, perquè, segons totes les estadístiques que puc llegir, la meitat de la investigació militar no es donarà mai a conèixer ningú, perquè es considera segur. I de l'altra meitat, que sí que es dona a conèixer, com es dona a conèixer? De la manera que es dona a conèixer les innovacions, a través del que s'anomena el registre de patents. Doncs bé, està demostrat que de les patents d'origen militar, la indústria civil només en reclama, com a molt, un 20%. El qual vol dir que si del total de la investigació militar la meitat no es coneix